en primer lugar tenéis un bloque que es el Evangelio de Judas. El Evangelio de Judas es aquel documento famoso, que se hizo famoso hace unos 3 o 4 años, porque el National Geographic lo recuperó, lo trabajó y lo pasó, dijéramos, de alguna forma a los medios de comunicación. En este Evangelio, luego lo veremos, se prueba en un 99,9% que Judas no es un traidor, sino que actúa siguiendo instrucciones directas de Jesús. Esto tenemos claro. De momento el Vaticano no ha respondido de forma clara. Desde hace 2 años. De hecho, el Vaticano está aterrado por una serie de cosas, ¿no? Pero que ahora en esos momentos no podemos explicar. Ya hablaremos más adelante, ¿no? Que están en relación con la tercera profecía de Fátima. Entonces, por otro lado tenéis una fotocopia de el Evangelio copto de Tomás. El Evangelio de Tomás. Esta fotocopia que pone 1 y 2 es el Evangelio copto de Tomás, o normalmente Evangelio de Tomás. Este que pone la página 18, 19, 20, 21. Esto forma parte de los papiros hallados en Nahamadi en 1945, los textos del cristianismo copto, que son fundamentales para entender los evangelios apócrifos. Esto pertenece a un evangelio apócrifo. De entrada, mirad lo que dice ya en la página 18. He aquí las palabras secretas que ha dicho Jesús el viviente y que escribió Didimo Judas Tomás. Didimo Judas Tomás es Tomás, uno de los discípulos, el que después dicen las llagas y toda esa historia, ¿no? Pero al mismo tiempo hoy sabemos que era gemelo de Jesús, que se parecía muchísimo a Jesús, ¿no? Con lo que nos aclararía todo el problema del huerto de Getsemaní, del beso de Judas. Todo el mundo conocía a Jesús en Jerusalén. Los romanos también, porque tienen que ir allí y darle un beso para decir, es él. Dieron el beso para decir que es él porque había un gemelo por allí dentro que despistaba el tema. Por eso la cosa queda clara. Didimo Tomás es él. Ven, y dice el 1. Y él ha dicho, quien hallar la interpretación de esas palabras no se abrirá la muerte. No, vamos a la página 20. Jesús ha dicho que busca, no deja de buscar hasta que encuentre. Y cuando encuentre se turbará. Y cuando haya sido turbado se maravillará y reinará sobre el todo. Luego el 3 es otra tesis de Jesús. Jesús ha dicho, si aquellos que os guían os dijeran, ved, el reino está en los cielos, entonces las aves del cielo os aventajarían. Si os dijeran, está en el mar, entonces los peces del mar os aventajarían. Pero el reino de Dios está en vuestro interior y está fuera de vosotros. Cuando os conozcáis, seréis conocidos y sabréis que sois los hijos del Padre que está vivo. Pero si no os conocéis a vosotros mismos, sois empobrecidos y sois la pobreza. Es decir, los evangelios de Nahamadi nos presentan otras enseñanzas de Jesús que no tienen nada que ver con amor al prójimo, las riquezas, etcétera, etcétera. Las tesis de los evangelios coptos, luego veremos la época, etcétera, etcétera, nos dicen que lo que sabemos nosotros por los evangelios sinópticos sobre como enseñanzas de Jesús está desenfocado. Por lo menos no es único. Hay unas enseñanzas para discípulos interiores, para círculos reducidos, los misterios reducidos, y enseñanzas para la gran multitud. Y lo que recoge los evangelios es para la gran multitud. Pero las verdaderas enseñanzas de Jesús no tenemos ni idea. No es ni amor al prójimo, ni tal, ni cuidado con las riquezas, no, es otra historia. Y ya nos apunta aquí que una de las bases de ese conocimiento es el autoconocimiento. Si no os conocierais a vosotros mismos, no seréis nada. Está marcando la senda del autoconocimiento. Quien busca, quien no se canse de buscar, quien vaya detrás del conocimiento constantemente, en todas partes, que viaje, etc., ese es el que tiene futuro. Bien, vamos a la otra fotocopia,
la fotocopia. Hay una que sí que está marcada, que es La guerra de los judíos, de Flavio Josefo, que explica qué son los esenios. Ahora lo leeremos. ¿Qué son los esenios? Y luego finalmente hay otra fotocopia de Weigen del libro El enigma sagrado, libro perseguido y anatemizado por la Iglesia, etc. Libro en el que se basó Dan Brown para hacer la película, evidentemente. Y en este libro hay un trozo donde nos explica los problemas que sufrieron los evangelios canónicos, dijéramos. El tema aquí es que en San Marcos hay un fragmento que fue liquidado en los concilios. Y ese fragmento ha sido, finalmente, lo conocemos hoy en día, porque lo hemos encontrado en un monasterio perdido, como si está ocurriendo, en los últimos tiempos ocurre esto. Hay monasterios ortodoxos en Capadocia, en Rusia, en la parte de los Urales, etc., en los cuales los monjes ortodoxos han copiado textos, algunos del siglo VII u VIII, que son copias anteriores a textos de evangelios del siglo III y el siglo IV, que no han pasado por el tamiz de los concilios de Nicea, etc., por lo tanto no han sido expurgados. Cada día estamos encontrando evangelios convencionales, sinópticos, el de Lucas, el de Juan y tal, que tienen trozos que no están en las versiones convencionales. Y estos trozos siempre pasa lo mismo. Comprometen la visión clásica de la Iglesia de la redención, etc. Bien, una vegada dit això, también está el tema de los evangelios, supongo que ya lo sabéis. Las fuentes directas de Jesús, aparte de las históricas, aparte de Tácito, de Flavio Josefo, las fuentes históricas de Jesús que nos mencionan históricamente que ha existido son discutibles y discutidas. En principio se acepta que vivió en esta época, pero tanto en Tácito como en Flavio Josefo las menciones que hay a Jesús son interpoladas, es decir, son colocadas por cristianos posteriores para destacarlo. Entonces tenemos un problema. En Flavio Josefo, por ejemplo, tenemos un problema. Hay un fragmento que se llama, lo podéis mirar por internet, el Flavio Josefo eslavo, en el cual, si miráis por internet Flavio Josefo eslavo, es también una copia en un monasterio ortodoxo perdido en las montañas, etc., en la cual aparece una mención a Jesús muy diferente de la mención que aparece en el Flavio Josefo convencional. Bien, todo esto porque en los siglos II, III y IV los cristianos se dedicaron a hacer proselitismo, a liquidar a manipular las obras, etc. Era una época de gran proselitismo. Bien, sabéis que los evangelios sinópticos, lo tenéis claro, que todos describen a un Jesús unos 70 o 80 años después de que haya sucedido el Jesús histórico. Son testimonios de segundos, de terceros, etc. Sobre todo son evangelios hechos ya posteriormente a la revuelta judía del 64-65, con lo cual están hechos orientados para que la gente del Imperio Romano entienda un poco de qué va el tema. Los judíos son bastante denigrados, los romanos son blanqueados un poco, y son evangelios ya para lanzarlos a la gente del Imperio Romano. Por lo tanto, la cosa ya no son los evangelios del testimonio directo. Jesús hablaba en arameo, los evangelios son en griego. Aquí ya perdemos una gran parte de material, ¿no? Ya veremos después con las palabras lo que ocurre con las palabras. Bien, no quiero entrar en debates filológicos, me interesa daros una visión antes de pasar al Sermón de la Montaña, que es donde está la filosofía del cristianismo. Antes de pasar a esto, tenemos que enterarnos de la verdadera historia de Jesús. Y la verdadera historia de Jesús no es la que nos han contado. Por lo tanto, por lo menos hay que dibujar cuál es la verdadera historia de Jesús. Yo tengo motivos familiares para implicarme en este tema, que después, en todo caso, al final, si tengo tiempo, os los comentaré, etc., ¿no? Ya que llevo bastantes siglos perseguido por la Iglesia oficial y ya estoy bastante harto del tema, ¿no? Bueno, entonces, vistas desde este punto de vista, y también veréis que al final hay una sorpresa para los catalanes. Os lo digo. La descendencia de Jesús, sorprendentemente, tiene que ver con Cataluña. Y vosotros sois, en esos momentos, las joyas del Pendragón. Tenéis que mirar qué es Pendragón.
¿Qué es Pendragón? Esta es la tesis, mirarlo en internet tranquilamente. Bien, vamos a ver. Hay muchos cristianismos, testigos de Jehová, etcétera, ortodoxos, protestantes. No nos vamos a meter aquí en la crítica comparada entre ellos. Básicamente nos vamos a centrar en el Vaticano, en el romano, para que tengamos una guía más o menos. Pero sobre todo vamos a trabajar la verdadera historia de Jesús. ¿Quién era Jesús? Exactamente. Porque sin esto no podemos entender las enseñanzas, no podemos entenderlas. Paso al català. Bé, d'entrada, el sorprenent del cas és que avui en dia, en els últims 10 anys, sabem qui era el pare de Jesús. Si mireu per internet Schnabel és un jueu alemany que ha estat molt temps treballant en astronomia, va estar a l'Eufrates, ara podré el nom aquí, va estar a l'Observatori de l'Eufrates i han pogut rebobinar exactament fins a l'any 0 els aconteixements astronòmics i astrològics, no? Per compaginar amb el tema de l'estrella de Belén. Schnabel, treballant fonts astronòmiques i astrològiques, ha arribat a la conclusió de que hi ha una conjunció importantíssima als voltants del segle VI, abans del que avui en dia nosaltres diguem any zero, que és l'any del creixement, suposat naixement de Jesús. Sobre l'any 6 abans de l'oficial es produeix un encreuament important entre Saturn i Júpiter, molt brillant al cel. I aquest encreuament té una trajectòria de brillantor, curiosament, que va des d'Àsia Menor, des de quasi Cachemira al sud, Anatòlia, Pèrsia, arribant fins a Palestina, fins al Sinaí. Això amb una llarg de diversos mesos, que a més es podia seguir la brillantor de la conjunció astronòmica. No parlo d'astrologia, parlo estrictament ara d'astronomia. Sorprenentment, aquesta conjunció, quan té lloc, evidentment, hi ha diversos astròlegs, els Reis Magos, Pèrsia, etc., que segueixen aquesta conjunció i són els que 2 anys més tard arriben allà a la zona, diguéssim, i pregunten, perquè arriben tard, arriben un any i mig després i tenen que preguntar. Van a Herodes i li pregunten, etc. El que està clar és, doncs, ja tenim una data. La data és exactament a l'any 6 abans de l'oficial. Si realment apareix el Messies, entre cometes, té que aparèixer en aquesta data. De fet, Schnabel dona també el mes, però això està en el último escrito cuneiforme. El último escrito cuneiforme. Paul Schnabel. El trobareu. Hi ha una investigació molt completa. Bé, segon tema. Qui era el pare de Jesús? El pare de Jesús, si deixem de costat el mite momentàniament, no? En l'època, està clar que Maria era una aristòcrata, ho sabem bàsicament per historiadors jueus també, important Brandon sobretot. Si algú té interès a profunditzar aquests temes, jo us poso els historiadors que han treballat els temes en els últims 5 o 6 anys, i no hi ha problema, veniu a mi, en tot cas, i ho comentem. Jo em posaré alguns a la pissarra, però no tots, evidentment. En Brandon, per exemple, comenta, sobretot, que ella era una aristòcrata que venia d'una família que, curiosament, reunia amb ella mateixa les 2 rames fonamentals de la tradició judaica. Per una banda, l'estirpe de David i per l'altra banda, l'estirpe d'Aaron. Feia molt temps que no es produïa una cosa així, que una noia jueva, a més de bona família, tingués sang aquest lligam d'aquestes 2 famílies. Conseqüència, en aquell temps a Jerusalem, a Galilea, que hi havia ja un moviment fundacional de rebuig contra Roma, contra l'ocupació romana. Hi ha una persona que és el fundador d'aquesta religió, que és el pare de Jesús, que és Judas de Gamala. Judas de Gamala. És el pare biològic de Jesús.
Judas de Gamala és un home que funda el moviment Zelotes, el gran moviment de lluita contra els romans, és perseguit, però des de Galilea, des de Betània, li arriba la tesis aquesta a través de la família de Maria, que hi ha aquesta noia, etc. I ell va a trobar a Maria amb aquesta idea, entendre evidentment que pugui aparèixer algú d'aquesta unió que uneixi les cases de David i d'Aaron, de forma que es facin les profecies que en aquests moments existeixen, Zacaries, Malaquies, Daniel, que totes diuen arribarà un Messies que serà d'aquestes dues cases, que precisament això es pugui complir. Conseqüència, Judas de Gamala està casat amb una altra dona que la repudia, va a la Maria, per dir-ho així, té amb ella 2 o 3 fills, i llavors busquen un tutor, i el tutor és Sant Josep. Sant Josep és un home ja gran en aquella època, perquè Judas de Gamala no es pot quedar a Judea, té que tornar a Galilea perquè està perseguit pels romans. Conseqüència, són motius polítics els que fan que hi hagi un home gran allà fent de tiet, per dir-ho així, a la descendència. En aquest cas, Judas de Gamala ho menciona Flavio Josefo d'una forma no explícita, però que era bastant clar, en les Antigüedades Judíes. El llibre 40, que pel final de les Antigüedades Judíes fa la menció. Si voleu us la donaré també, no hi ha problema. Bé, continuem avançant. Evidentment que una vegada vist això, per entendre la història de Jesús teniu que entendre les profecies. Tots els evangelis, els 4 evangelis sinòptics i els apòcrifs, tots van lligats a les profecies. Si no enteneu les profecies, si no coneixeu les profecies, no hi ha forma d'entendre la història aquesta. A cada pas en els evangelis diuen, per exemple, posem un exemple, no? Jesús quan entra a Jerusalem, un rato abans d'entrar a Jerusalem, el que fa Jesús és unes manipulacions molt curioses amb amics, no amb els deixebles, per aconseguir un burro i una espècie de mula, que li diu un pollino, un burro i una muleta, perquè segons les profecies, tant Daniel com Ezequiel, estava dient que el Messies arribaria a Jerusalem muntat amb un burret. Algunes altres profecies diuen que amb una mula. I ell, per assegurar-se, entra amb una mula i amb un burret. Per això cada 2 per 3, perquè se cumpli la profecia. Bé, conseqüència, què deien les profecies? Les profecies deien que vindria un Messies polític i social, il·luminat per Déu, que vulgueu, però un Messies, i lliberaria el poble d'Israel. Sí que hi ha connotacions religioses perquè sempre el Messies, els reis sacerdots clàssics de la casa de Saül, dels jutges i tal, són sempre gent lindant entre rei i profeta, o entre rei i sacerdot. Per tant, el Messies és un conductor a l'estil de Salomón, que al mateix temps és rei sacerdot, per dir-ho així. I tenia que complir aquestes profecies. I a més, són profecies molt clares. Entrarà a Jerusalem, el rebaran i tal, etc. Hi ha una sèrie de profecies molt determinades i ell les va seguir. Bueno, l'important és que la família fa una aposta molt forta per Jesús. D'aquí ve l'emprenyament de la família després, no ho pot ni veure. La família, el clan dels Gamala i de Maria, fa una aposta molt important perquè Jesús es formi, s'eduqui i tiri endavant. Naturalment, tampoc va néixer a Belén, evidentment, i menys a Nazaret. Nazaret no existeix en aquella època. Però això són coses que no ens interessen. Ens interessa el fil conductor. El fil conductor ens diu que a la infància de Jesús, evidentment, se'n va a Egipte. Hi ha un temps que el passa a Egipte. I després hi ha un temps que torna passant per Judea, Mar Mort, etc., abans d'anar a Galilea. És a dir, Jesús té una infància de formació. Els primers anys, segurament, a Egipte, no sabem com, ni quan, ni quina connexió té Egipte, no tenim ni idea. Hi ha tesis de que sí, Heliòpolis i tal. De facto no tenim res a les mans, no podem dir res. El que sí podem dir alguna cosa és la segona formació, que entra amb els escenis,
Que Jesús està lligat a l'ensenyança escènica, aquesta secta jueva de l'època, de l'any 0, això és inevitable. Quin és el grau d'implicació de Jesús amb els escenis? Difícil de dir, però queda molt clar per una sèrie de factors. Si agafeu la fotocòpia que teniu a les mans de Flavio Josefo, habla de los esenios. ¿Quiénes son los esenios? Adelante. Estos últimos son de raza judía y están unidos entre ellos por un afecto mayor que el de los demás. Rechazan los placeres como si fueran males y consideran como virtud el dominio de sí mismo y la no sumisión a las pasiones. Ellos no aceptan el matrimonio, pero adoptan los hijos de otros, cuando aún están en una edad apropiada para captar sus enseñanzas. Se comportan con ellos como si de hijos suyos se tratara y les adaptan a sus propias costumbres. No desaprueban el matrimonio ni su correspondiente procreación, pero no se fían del libertinaje de las mujeres y están seguros de que ninguna de ellas es fiel a un solo hombre. Desprecian la riqueza y entre ellos existe una admirable comunidad de bienes. No se pueden... Vais viendo los rasgos de Jesús, los rasgos de los esenios. Ir pensando, adelante. No se puede encontrar a nadie que sea más rico que los otros, pues tienen una ley según la cual los que entran en la secta entregan sus posesiones a la orden, de modo que no existe en ninguno de ellos ni la humillación de la pobreza ni la vanidad de la riqueza, sino que el patrimonio de cada una forma parte de una comunidad de bienes, como si todos fueran hermanos. Consideran el aceite como una mancha y si uno, sin darse cuenta, se unge con este producto, tiene que limpiarse el cuerpo, ya que ellos dan mucho valor a tener la piel seca y vestir siempre de blanco. Siempre de blanco, es como yo he vestido siempre Jesús, siempre de blanco. Los encargados de la administración de los asuntos de la comunidad son elegidos a mano alzada y todos ellos, indistintamente, son nombrados para recibir sus funciones. No tienen una sola ciudad, sino que en todas las ciudades hay grupos numerosos de ellos. Cuando llega un miembro de la secta de otro lugar, le ofrecen sus bienes para que haga uso de ellos como si fueran propios. Explicaría por qué Jesús se pasea por toda Galilea y Palestina y va entrando en unos lugares y todo el mundo le da comida, etcétera, no solamente a él, sino que va con discípulos. Pensar que Jesús iba siempre, no con 12, 30 o 40 personas, claro, una cantidad de gente que... Y se aloja en la casa de personas que nunca ha visto, como si de familiares se tratara. Por ello, viajan sin llevar encima absolutamente nada, solo armas para defenderse de los bandidos. En cada ciudad se nombra por elección a una persona para que se ocupe de la ropa y de los alimentos de los huéspedes de la ciudad. En la forma de vestir y en su aspecto físico se parecen a los niños educados con una disciplina que provoca miedo. No se cambian de ropa ni de calzado hasta que no están totalmente rotos o desgastados por haberlos usado mucho tiempo. Entre ellos no venden ni compran nada, sino que cada uno da al otro y recibe de él lo que necesita. Por otra parte, sin que exista trueque, también les está permitido recibir bienes de las personas que quieran. Vale, ya está bien, ya más o menos ya es una idea. Son 4 páginas de la secta, podéis localizarlo. Esto es Flavio Josefo, La guerra de los judíos, 2 tomos, editorial, no sé si os lo puse en la bibliografía, editorial Gredos, Flavio Josefo, La guerra de los judíos, 2 tomos, ahí están una gran cantidad de datos. Bé, per què el considerem molt més lligat als essenis que els fariseus o que els saduceus o quasi també amb els zelotes, encara que els zelotes, ell forma part de la família zelote, el seu pare era un dels fundadors dels zelots, perquè la majoria de les coses de la Bíblia encaixen amb l'ensenyança escènica. Si mireu el Qumran, els papirs que van ser trobats a l'any 49 dels escenis, veureu que la majoria, jo n'he fet fotocòpies per no ja agobiar-vos, la majoria de les tesis escèniques encaixen en totes les coses que fa Jesús als evangelis, però de forma molt... Per exemple, Sant Joan Bautista era escènic i el bautisme és un dels rituals bàsics d'entrada als escenis. Número 1. És el seu mestre. Joan Bautista és el mestre. S'alimenta com els escenis. Vegetarisme, mel, llagostes, etc. Per l'altra banda, l'última cena, famosa pels quadros, etc. Ell no fa el ritual de la Pasqua, recorda Moisès que fan els jueus convencionals ortodoxes, que és el panáfilo, el pintar la porta a la creu, passó l'àngel de la muerte, etc. No fa aquesta celebració, sinó que fa la celebració de la Pasqua escènica, que és trencar el pa, repartir-los, el vi, que tots en comunitat beguin el vi, etc.
La comunió és un rit escènic, evidentment, el que avui en dia tenim a les esglésies. No és un rit dels jueus, ni cristià, és un rit escènic d'una secta dels jueus. Padre Nuestro està punt per punt als documents del Corà. Padre Nuestro que estàs en los cielos santificado, és una oració escènica de principi a fi. Puc continuar, és constant. La majoria de les coses, gran part doctrinals, que en els evangelis sinòptics apareixen, són rituals escènics, que es troben de més a dintre. Ell parla sempre de que ell és el hijo del hombre. Ell no s'autodenomina fill de Déu, mai. Jesús no parla mai que ell és fill de Déu. Diu el hijo del hombre. El hijo del hombre és una de les frases clàssiques que apareixen als manuscrits dels escènics per definir una persona que és profètica, que parla. En fi, podríem continuar en aquest tema. L'important és situar Jesús en el moment que ell decideix donar el pas. Quin és el moment que Jesús passa de Jesús a Crist, per dir-ho en paraules? Jesús és un nom hebreu, Jesua, de l'època, que és un nom normal i corrent. Crist ja és una altra cosa. Crist, en grec, Christos és el ungido. El Cristo és la persona que s'ha autoungit. El ungido por sí mismo, el Cristo. Això és la traducció exacta de el ungido. Serà ungido per Maria Magdalena, com veurem després. Bé, el que està clar és que Jesús, quan acaba l'ensenyança escènica, una de les coses que li transmeten els escènics és la curació, l'actuació com terapeuta. Els escènics tenien tècniques curatives que ell utilitzarà amb els famosos miracles. Per l'altra banda, sabem que hi ha un contacte, encara quan estaven al Qur'an, entre un grup de fariseus que estava lligat a Hillel, amb el profeta, amb el fariseu Hillel. Hillel era el gran investigador de les escritures, de la Mishnah i de la Torà, el gran investigador que ell treballava en forma dialèctica grega les oposicions a les escritures. Per tant, tenim una ensenyança de base escènica, amb teràpies, etc., coneixements, fer de profeta, conèixer les profecies, o els escènics portaven les profecies així, sobre el Messies, i per l'altra banda tenim un coneixement dialèctic a través de Hillel, del grup de Hillel, sobre com treballar des del punt de vista hermenèutic les escritures. I arriba el moment que ell es té que decidir. Ell sap que la família té al cap que ell sigui el Messies. Culmina el rit escènic amb l'estància en el desert. El més important de Jesús és l'estància en el desert. L'únic que no expliquen els evangelis sinòptics. En els evangelis sinòptics ens parlen que va estar 40 dies en el desert. Us asseguro que aquesta és la clau del pas de Jesús a Cristo. Què fa Jesús 40 dies en el desert? Sí, veritablement ens diuen que va ser tentat pel dimoni. Que el dimoni va intentar tentar-lo 3 vegades, en 3 tentacions, i que feia un dijuni. La meva interpretació del tema, de donar-li moltes voltes, és la següent. El dijuni de Jesús és un dijuni com el Ramadan. És un dijuni no absolut, no terapèutic. Hi ha 2 classes de dijuni. El dijuni religiós, el Ramadan, al qual estàs tu 40 dies, algú més, amb dàtils i aigua, o amb sucs i aigua. Això és el dijuni religiós. I l'altre és el dijuni terapèutic, que estàs 20 dies, 15, 20, 30, amb aigua sols, o herbes, que es fa per curar determinades malalties. Si Jesús no està postrat, no està eliminat, no està, es mou, té un dejuni de Ramadan, per dir-ho així. Ell en el desert hi va, a part de combinació de l'iniciació escènica, té que decidir-se si accepta que és el Cristo o no. O fa una altra història, o es dedica a ser escènic, i curador i sanador, com els altres. I allà pren la decisió, després de diversos exercicis d'autoconeixement, pren la decisió final de que sí, de que seguirà les escritures i que es donarà a conèixer com el Cristo. Però almenys farà el que esperen les escritures del Messies en aquest.
Aquest és el gir, aquest és el canvi, no? Quines són les proves escèniques a què se sotmet Jesús? Està en una cova, dejuna, surt, torna a entrar, etc. Jo no nego que pugui haver-hi al·lucinacions, etc. A més, els escènics prenien alguna vegada drogues, etc. No vull entrar aquí. El que sembla bastant clar és que Jesús s'enfrenta amb la seva sombra. És a dir, que Jesús fa un exercici psicoanalític, o voleu dir-li, de concentració, saber qui és ell realment, amb el dejuni, i intuir exactament quin és el seu futur, quins són els pros i contres del seu futur. Bé, quan utilitzo la paraula sombra, l'utilitzo amb el sentit de psicologia transpersonal jungiana, de Jung, segueixo les tesis de Jung clàssiques. Enfrontar-se amb allò negatiu que tu tens de la teva personalitat, allò que et pot traicionar, allò que et pot fallar. Surt pues Jesús i comença a curar. Quan surt del desert, deixa enrere Jesús i apareix Crist. I Crist apareix com un personatge de 4 esferes. És rabí, és a dir, és rabí no, però és rabí, és mestre de rabins, coneix les escritures i interpreta les escritures. 2, és profeta, perquè coneix perfectament les profecies i les projecta. 3, és sanador, perquè sana la gent que tenen problemes amb sistemes higiènics i imposició de mans, passos magnètics. I 4, també és, malgrat l'Església digui el que digui, és mag, és a dir, és taumaturg. Una persona que intenta dominar la naturalesa a través de tècniques. És taumaturg, mago, el que vulgueu dir-li. És a dir, té 4 vessants molt clares en els evangelis sinòptics. Però la gent el comença a considerar el Messies, perquè totes les coses que diuen les escritures es compleixen a poc. Llavors, esclar, va creixent. Fue dicho por Daniel, y curará a leprosos, etc. Ostres, i passa. Y fue dicho por Zacarías, pasará en el lago y caminará sobre las aguas, y passa. Clar, totes les proves de que el Messies en su joventut tenia que fer van passant. Bàsicament, els deixebles de Jesús, de les seves ensenyances, el nucli important és la família, i n'hi ha alguns que no són de la família, però bàsicament és la família. A la que Jesús comença la predicació es casa, perquè, com vaig comentar l'altre dia, com rabí, com mestre de rabinos, té que estar per la llei, Mishnah, té que estar casat, si no la pot ensenyar. Es casa amb Maria Magdalena, que, curiosament, és també noble, d'estirpe. La Maria Magdalena és de la tribu de los benjamites, que és una tribu que havia sigut declassada, perseguida al principi del judaïsme per les altres tribus, i que la família de Jesús creu que és important recuperar de cara a la lluita contra els romans. En conseqüència, Magdalena aporta també un capital important sociopolític al tema, a l'empresa, per dir-ho així. Magdalena és deixeble d'ell, està fascinada per ell. Diuen, és una pecadora. No hi ha cap... A veure, en cap puesto dels sinòptics diu que sigui una prostituta. No existeix això, és fals. Que es una mujer que fue pecadora porque la tuvieron que sacar a Jesús 7 demonios. ¿Qué tal? Sí, evidentment va fer un ritual iniciàtic, un taller de la mort, per treure els dimonis, o els mals esperits, o que vulgueu dir-li. El mateix que el seu germà. El germà de la Magdalena és Lázaro. És el germà de Magdalena, de Maria Magdalena. Maria de Betània i Maria Magdalena són les mateixes persones, malgrat els despistes que fa Marcos i Lucas. Lázaro és al mateix temps el germà de la dona de Jesús. D'aquí ve que torni corrents cap a Betània, etc. Està fent un ritual iniciàtic de mort. No està mort. Davant-te, sigue, davant-te, etc. És un ritual que ell va fer també i que després a la creu tornarà a fer, ja ho veurem exactament. Conseqüència, també s'especula que Lázaro és al mateix temps el deixeble Juan, el discípul amado.
són els mateixos noms. Juan i Lázaro són els mateixos. En general, cada deixeble de Jesús a la Bíblia té 4 o 5 noms per despistar. Quasi sempre el despistament són col·locar-li, per exemple, Pere. Pere és Pedro, Simón, Cefas, i algun altre més que no recordo en aquests moments que apareix a la Bíblia. Sempre hi ha 3 o 4 noms per despiste. El veritable nom de família, que és Pere és germà de Jesús, evidentment, igual que Andrés, que vas comentar l'altre dia. Pere és Pere, és un tio dur, dirien el fill del trueno. Era una bèstia, una espècie de celote amb l'espasa, era un radical. Papá, fundado los celotes, yo voy a por ellos. Aquest era el Pere. Los hijos del trueno eren coneguts la família de Jesús, de lo bèsties que eren, de lo radicals que eren. Pere, Simón i Cefas, i es va jugant per despistar un amb l'altre. Pere és un dels germans que més odia Jesús. Jesús no el suporta, Pere. Diu diverses vegades: Satanás, vete de aquí. Me negarás 3 veces antes que cante el gallo. La relació que té Jesús més important no és amb la família, són amb els deixebles que no són de família, deixant a part Joan i Maria Magdalena, no? I de fet, el gir, quan entra a Jerusalem, la majoria de les coses que farà no les diu amb els deixebles familiars. Hi ha el gran trencament entre ell i la família quan entrem a Jerusalem. Bé, per anar més ràpid i per poder acabar el bloc i tal, el que està clar és que aquí l'important ara és Jerusalem. Anem a Jerusalem perquè és la clau de tota la història. Les profecies deien que les coses importants succeirien a Jerusalem. És a Jerusalem en el qual ell té que demostrar que és el Messies o no ho és. I per tant, per això fa aquesta història de los asnos, los pollinos, els burros, etc. Hi ha més coses, evidentment. Ell té una connexió secreta molt curiosa. Abans d'entrar a Jerusalem comença a fer coses rares, Jesús. Comença a enviar: tú, vete a tal sitio y dile que no sé qué, porque no sé cuántos en el templo. Y está en los evangelis sinópticos. Tú, a ver, Juan, vete a tal pueblo y verás una persona, no le digas nada, recibe una espada, no sé qué y tal. A què ve tot això? I més aviat els deixebles van a Jerusalem pensant que és el Messies i tal, però hi ha un petit cercle al voltant de Jesús que sap coses que els deixebles no saben. És a dir, a Jerusalem té lloc 2 plans: plan A i plan B, en plan modern, per dir-ho així. El plan A és el que espera el poble i les profecies: que ell arribi a Jerusalem, foti fora els comerciants del temple, predit per les profecies, evidentment, i vagi a la Torre Antònia, es proclami com Messies, acabi amb el domini romà i faci Jerusalem lliure. I després ja ens enfrontarem amb Roma com sigui. La primera gran revolta, no? Aquest és el guió que estan esperant milers i milers de jueus, i el guió que la família creu que es té que fer. Tot aquest guió. Però hi ha un altre guió, que és el guió íntim de Jesús. Jesús, a la que arriba a Jerusalem, veu com està el pati. Veu la Torre Antònia, veu Pilatos, veu el panorama que hi ha a Jerusalem. I per tant agafa un plan B. Un plan B que és una pirueta, que és privar les ensenyances iniciàtiques d'ell sobre el tema polític. Fins ara les ha posat juntes: pensament iniciàtic i tema polític. Però a Jerusalem es trenca això. I pensa que es té que conservar les ensenyances iniciàtiques, les de creixement personal, les de desenvolupament de la persona individual, i no la profecia sociopolítica que li han col·locat a sobre. Aquest és el moment clau. Jerusalem és el segon. El primer és el desert, on ell decideix que sí, que farà el que diu la família. Però el segon és a Jerusalem. A Jerusalem passen coses molt sorprenents, perquè en el temple, ell quan arriba a Jerusalem, en el sermó de la muntanya, unes setmanes abans, ha fet un discurs. El sermó de la muntanya va dirigit als seus amics, a la gent simpatitzant, a la gent que més o menys el coneix. En canvi, a Jerusalem té un altre discurs. És un discurs guerrer.
agafeu les fotocòpies de la Bíblia, que us he donat, el bloc de fotocòpies. Mireu la primera fotocòpia, la de Sant Lucas, l'evangelista Lucas 19. Això és l'entrada, quan està a punt d'entrar a Jerusalem, el que va dient. Per exemple, llegeixo la pàgina 22, el versicle 22, perdoneu. A la pàgina 93, versículo 22. Entonces él le dijo: mal siervo, de tu boca te juego. Sabías que yo era hombre recio, que tomo lo que no pase y que sigo lo que no sembré. ¿Por qué pues no diste mi dinero al banco y yo viniendo lo demandara con el logro? Y dijo a los que estaban presentes, Jesús: quitadle la mina y dadla al que tiene 10 minas. Y ellos les dijeron: Señor, tiene 10 minas y ya. Pues yo os digo que a cualquiera que tuviese le será dado, mas al que no tuviera, el pobre, aún lo que tiene le serà quitat. I ara ve un versicle que els capellans mai llegeixen al públic, mai no ho sentiu. Era el que deia: y también aquellos mis enemigos que no querían que yo reinase sobre ellos, traedlos acá y degolladlos delante de mí. Jesús fue pacífico. Degolladlos delante de mí. I hi ha diverses d'aquestes, no solament el tema de l'espada i tal, sinó que, o sigui, quan ell entra a Jerusalem, entra: soc el Messies, aquí estic jo. Els càntics Osana, Osana, del diumenge de Rams, Osana és libéranos, però no libéranos de nuestro cuerpo, libéranos del yugo romano. Això és Osana, això vol dir Osana. Libera'ns, ajuda, libera'ns, Messies. Les palmes i el llorell, no hi ha llorells, hi ha uns trossos de palmera a les quepes que són com vergues que casquen i tothom les aixeca. No són llorell, són signes guerrers. Ell entra el diumenge de Rams amb el pollino i l'asno, ha entrat el Messies. Tothom està expectant què és el que farà, com s'enfrontarà als romans, quina estratègia utilitzarà. I ve la culminació, el temple. El temple, ell compleix les profecies amb el látigo, ho va dir Daniel, i el Messies sacarà latigazos, etc. Se'n va a la part de librecambistes, la gent que fa els camps que té pel centre. I aquí hi ha alguna cosa que us tinc a dir. Ell necessita cèntims a Jerusalem, ell i els deixebles, per continuar el plan. I evidentment, quan ell tira les taules, els cèntims corren, i molts no es troben d'aquests cèntims, evidentment, amb els librecambistes que hi ha allà. Conseqüència, fins al temple ell compleix les profecies de Messies, fins al temple. Però la que arriba al temple és quan ell comença a donar-se compte de que no té futur, que a la Torre Antònia, amb les cohortes i Pilatos, allà no hi ha futur per aquesta vida. I és en el moment, i acabem ara, que fa el gir. I en el gir està Judas. Abans de que el traicionen, perquè les profecies diuen que potser el traicionava, ell s'adavanta a aquesta història. Tots vosaltres a la vostra vida tindreu traïcions, tots. De l'amiga, mi gran amiga, mi gran amic, que s'anirà amb el vostre nòvio, un dia d'aquests, ja veureu. La traïció, tots tenim que passar per les traïcions. Jo he passat per les traïcions. A la puesto de treball m'han traicionat. No aquí, més, estava en l'altre puesto. Aquí por no haber meditación, pero bueno. A mi m'han traicionat i m'han enganyat. Jesús sap que és imminent que li passa. Per tant, si tu fas la traïció, tu controles el tema. Perquè el control és, la profecia diu, aquest Messies lluitarà contra els romans, però serà crucificat. És una profecia. I ell vol dominar amb un plan B aquesta profecia. I és, si jo
li dic al meu nebot, que és Judas Iscariote, que és el nebot de Jesús, si li dic, per favor, que em traicioni, jo puc organitzar una sèrie de coses que em portin a que jo no tingui que morir a la creu, perquè Jesús no mor a la creu, evidentment, això. Conseqüència, tota la cosa es munta sobre aquest aspecte. I Judas, si agafeu ara l'Evangeli de Judas, per favor, hi ha un tros. Jesús habla con Judas en privado. Sabiendo que las reflexiones de Judas eran sobre algo muy exaltado, Jesús le dijo: apártate de los demás y te diré los misterios del reino. Para ti es posible alcanzarlo, pero padecerás gran aflicción, pues alguien más le reemplazará, de manera que los 12 puedan de nuevo completar con su Dios. Y Judas le dijo: ¿cuándo me dirás esas cosas? ¿Y cuándo llegará el día de la gran luz para la generación? Ella es dona compte que Judas Iscariote és el tio més potent com deixeble a nivell familiar. És la persona que pot aguantar una maldició pel resto dels dies que li caurà sobre l'oficial, per dir-ho així, no? I que ho farà. Els altres no ho farien, però ell ho farà. I hi ha un moment que li diu, Judas diu, ¿quieres que haga esto? ¿Qué dice? Diu, sí. Dice, ¿tú lo harías? I diu Judas a Jesús. Jesús està en silenci, Jesús diu, no seria capaç, però tu sí que ho pots fer. Més endavant, salteu ara a l'escena 3. Judas relata una visió. Sí, Judas té un somni. Y en aquest somni diu, en la visión vi como los 12 discípulos me apedreaban y me perseguían severamente. Y también vine al lugar donde después de ti vi una casa. Mis ojos no pudieron comprender su tamaño. Grandes personas me rodeaban, etc. Judas pregunta sobre su propio destino, abajo. Judas dijo, maestro, ¿podría ser que mi semilla esté bajo el control de los regidores? O dit, dels eones, a nivell gnòstic. Jesús respondió, ven, que yo, pero te afligirás mucho cuando veas el reino. Cuando escuchó esto, Judas le dijo, ¿qué bien es ese que yo he recibido para que me hayas puesto aparte de esa generación, para que me coloques en mi saco? Jesús respondió, tú te convertirás en el 13º y serás maldecido por las otras generaciones y vendrás a regir sobre ellos. En los últimos días ellos maldicirán tu excepción, a la santa generación. Bueno, no tenim temps de continuar, mireu-ho, és un llenguatge gnòstic, un llenguatge apocalíptic, no? Acabem aquí. Si això passa, si Jesús a partir del temple comença a fer coses rares, s'enfada amb la família, trenca amb la família no sap què és el que farà després, no s'enfrenta amb els romans a la Torre Antònia, el poble queda decepcionat d'aquesta història. I com queda decepcionat, i això ho deixem el pròxim dia, passa l'escena de Barrabàs. L'escena de Barrabàs, Brandon i sobretot Bagen ho han treballat molt això, ho podeu mirar per internet. La paraula Barrabàs, que vas començar l'altre dia, a la Bíblia es refereix com Bar Rabí. Bar és hijo, Rabí és el Rabí. Barrabàs és un nen de 13 anys que és el fill de Jesús. És l'estirpe de Jesús, el fill més petit de Jesús. Bagen està segur d'aquest tema. El que passa és que ell perd el gran, per dir-ho així, el gran favor que havia tingut a través de la gent, se li gira la gent, i la gent aposta pel fill per complir la professió, no per ell. I la família està fotudíssima, trencada, enfadada amb Jesús, però Jesús continua el plan amb aquest grupet d'iniciats que té aquí. I el plan evidentment passa per sobreviure a la crucifixió i també als judicis que produiran, etc. Gestes i Dimes, els bons lladres, Gestes i Dimes, són dos gladiadors que a Jerusalem la família ha pagat perquè el defensessin dels atacs. Són gladiadors, per això són ajusticiats amb ell. Per què? Perquè dos lladres amb ell, no? Dimes i Gestes són dos guardaespades. Vale. Fins a la pròxima.